Sons de taverna, amb Joan Brugués. Hola, què tal estan? Molt benvinguts a un nou podcast de Sons de taverna, capítol número 34. Com cada divendres, fidels a la nostra cita, amb les seccions que avui els hi hem preparat, que són les habituals. Els sons de cançons, el va de grups, els apunts. Avui no navegarem per mar oberta, però sí que ho farem la setmana que ve. I per acabar amb l'agenda i els protagonistes, com no, la Irene López. Avui el va de grups el faré un servidor, de tots vostès, Joan Brugués, els apunts amb Gerard Carrion i l'agenda amb la Maria José Bultó. I per començar, amb els sons de cançons. Els sons de cançons que ens porta la Irene López i que cada setmana descobrim la història d'una nova cançó. Irene, què has pensat per avui? Hola, Joan. Per avui t'he preparat la següent peça, anomenada Tecla. La venera tu es va fer tan popular a l'època que va sortir a Cuba, que a la tornada de la guerra, segons els jocs, es va canviar la lletra, però conservant la melodia. Sembla ser que un mariner català es va enamorar d'una mulata que es deia Tecla i va decidir dedicar-li una venera, però amb la melodia de la que abans hem esmentat. Ens ho interpreta tot seguit el grup Gavina. De la mismita Habana, la pobre teclita era natural. Recuerdo un día que juntitos los dos en la manigua nos juramos amor. Llegó el momento para España embarqué y confieso que fui muy cruel porque allí la dejé. De dalia, violeta, heliotropo y jazmín, un camino te haré. De amapolas, camelias, claveles y rosas te lo adornaré. De palmo a palmo, pensamientos sabrán donde comprenda que tus pies pisarán sobre un geranio. Yo te haré descansar y en tus manos mi bien yo pondré. Tecla, ja ho hem vist, la cançó que avui ens ha portat a Irene López en aquests sons de cançons. I dels sons de cançons, escoltem el va de grups. Avui, a va de grups, el duet de Palafrugell. Alfons Carreras i Càstor Pérez van iniciar les seves activitats musicals respectivament als anys 79 i 72, i a l'any 95, després d'haver coincidit en el Portbó, van iniciar conjuntament les activitats del grup que provisionalment s'anomenava Caliu i que més endavant varen adoptar el nom de duet. El duet són quatre: Alfons Carreras, Càstor Pérez i la guitarra Nineta, i de vegades la Inspiració. D'aquesta manera es definien. Actuaren per tota Catalunya, incloent la cantada de Calella de Palafrugell dels anys 97, 99, 2000 i 2001.
La formació es va desfer l'any 2002. L'any següent, en Càstor va fundar l'Empordanet amb els components del grup Ànfora i en Fonso Carreras va tornar al grup Borbó. En Càstor ens deixava a l'11 de novembre de l'any 2010. En quant a la discografia, hi han 4 treballs discogràfics: Cançons de taverna en sentiment, de l'any 96, Vora el mar a prop teu, del 98, Passeig per la memòria, del 2001, i Flor de lluna, del 2002. Els components els hem citat: Alfons Carreras i Càstor Pérez, i a l'última etapa els va acompanyar a la guitarra Lluís Bofill. I la cançó que escoltarem avui del duet és la que porta per títol El seductor, que és d'autor desconegut, aquelles que anomenem populars. Espero que us agradi. Aquesta és una cançó que jo no sé si dic mentida, però jo sempre dic que a en Fonso li agrada molt cantar-la. No sé si és veritat o no, però em fa la cara. És la vanera que porta per nom El seductor. I si mi alma apasionada deslumbrara tu pasión, no tendría otra esperanza que aliviar mi corazón. Si el seductor goza de mi pasión loca, mis labios tu boca pudieran besar. Junto a tu seno el mío pondría, y entonces verías ya lo y si mi alma apasionada deslumbrara tu pasión, no tendría otra esperanza que aliviar mi corazón. Si el seductor goza de mi pasión loca, mis labios tu boca pudieran besar. Junto a tu seno el mío pondría, y entonces verías lo El duet protagonista avui a Va de grups i amb una cançó d'aquestes que els hi cau, com se sol dir popularment, com a sol dir popularment, com en ell el dit, El seductor. Bé, i és el moment dels apunts amb en Gerard Carrión, que ens porta sempre un tema relacionat amb el món de l'havanera i el cant de taverna, uns apunts biogràfics, i aquesta vegada, atenció, perquè és d'un dels personatges importants d'aquest gènere musical que, malauradament, ja no està entre nosaltres, però sempre ens agrada recordar-lo. Gerard, com vulguis, endavant. Benvolguts seguidors dels Sons de Taverna. Com esteu? Esperem que molt bé. Avui farem unes pinzellades de la gran figura del mestre Càstor Pérez. Va néixer a Coll de Nargó, a la comarca de l'Alt Urgell,
L'11 de novembre de l'any 1955 va ser un compositor, cantant i estudiós del món de l'havanera. És considerat un hereu cultural dels vells cantaires d'havaneres i de cançó de taverna i anar recopilant tota mena d'informació per tal que aquest cant no caigués en l'oblit. La seva vinculació amb l'havanera començà als 17 anys. Va ser l'any 1972 quan s'incorpora junt amb en Francesc Ramon, conegut com en Chiqui, al grup Porbó, format per l'Ernest Morató, en Carles Mir i en Josep Xicoira, per cobrir la corda de baix i acompanyar amb la guitarra. 5 anys més tard, l'any 1977, els tres fundadors decidiren plegar dels escenaris, deixant pas al jovent, que veien amb força prou coneixements i implicació per continuar la tasca que ells havien començat. Fou llavors quan en Càstor es feu càrrec de la direcció musical del grup. Va estar-hi vinculat durant 22 temporades, en què el grup enregistrà 6 treballs discogràfics. L'any 1994 plegaren del grup ell i Enfonso Carreras i, juntament amb Pere Vehí, formaren el grup Caobana. Un any més tard, l'any 1995, marxant Pere Vehí i Enfonso i en Càstor formaren el grup Escaliu, però com que coincidia amb el nom d'un altre grup, al cap de 5 mesos el canviaren pel de duet. Després de 7 anys, l'any 2001, en Lluís Bofill s'incorporà al grup per enriquir-ne la cobertura musical. El grup duet té enregistrats 4 treballs discogràfics que han estat referents per a molts grups d'havaneres. L'any 2003, en Càstor prengué la decisió d'unir esforços amb el duet Àmfora, format per en Pere Molina i en Xavi Junama, i junts crearen el grup L'Empordanet, del qual en Càstor també es feu càrrec de la direcció musical. Amb aquest grup han registrat 2 treballs discogràfics més i, malauradament, quan va morir estaven preparant el tercer per enregistrar-lo. Cubacant va ser el darrer projecte que començà en Càstor. L'inicià l'any 2008, recordem, juntament amb la cantant Neus Mar i el percussionista Enric Canada, per acostar-se a les havaneres primerenques del segle XIX i part del segle XX, fetes a Cuba per ser cantades amb veu de dona. L'espectacle s'anomenà igual que el treball discogràfic que varen enregistrar, L'essència de l'havanera. A principis de 2010 s'incorporà el grup en Chiqui, consolidant així Cubacant com un nou grup d'havaneres. I aprofito per informar-vos que divendres vinent, dia 16 d'octubre, a les 7 de la tarda, està programada una taula rodona dedicada al músic, compositor, intèrpret i investigador de l'havanera en Càstor Pérez Diz a l'Auditori del Museu del Suro de Palafrugell, a motiu del 10è aniversari de la seva mort. Malauradament, en Càstor ens va deixar el 10 de novembre de l'any 2010. Aquesta activitat és gratuïta, però cal realitzar una inscripció prèvia obligatòria al telèfon 972 30 48 09, 972 30 48 09, o a l'adreça electrònica biblioteca@palafrugell.cat, biblioteca@palafrugell.cat. Doncs aquestes són les pinzellades que us hem fet avui pel que fa a la figura del gran Càstor Pérez, un referent dins del món de l'havanera i el cant de taverna. Nosaltres hi tornarem la setmana vinent amb més continguts i amb més biografies. Que vagi bé. Adéu-siau. D'hores viscudes amb emoció, joves encara forts i valents, amics del bon temps. Els ulls inventen noves històries, vaixells que tornen d'un lloc de sol, porten tonades enamorades, dones i pàtria, veles i flors. Pogués fer-me escata i amagar-me a la platja per sentir sons i tardes del passat, d'aquell món d'enyorances, amor i calma, perfumar de lluna, foc i rom. Si pogués enfilar escampant amb canyera totes les...
amb pagins fer-lis un bressó. I amb pagins fer-lis un bressó. Avui amb Càstor Pérez han estat els apunts que ens ha portat en Gerard Carrión i hem acabat amb una de les habaneres més boniques. Potser si féssim un top 10 estaria entre les 3-4, com a molt 5 primeres. D'aquí segurament no passaria perquè és preciosa aquesta habanera. El Vestida de nit és d'aquelles que no et canses mai d'escoltar. Ja ho veuen, avui en Càstor Pérez, protagonista doble per Va de Grups i també per els apunts que ens ha portat en Gerard Carrión. A Mar Oberta navegarem la setmana que ve. Aquesta setmana no ho farem. Aquesta setmana, més ben dit, el vaixell està a port, però la setmana que ve tornarem a sortir amb el nostre mirall Lluís Armengol. El que sí, sempre tenim i no ens falta mai, és l'agenda amb la Maria José Voltor. Maria José, com vulguis, endavant. Hola, amants de les habaneres. La Fundació Ernest Morató organitza el divendres 16 d'octubre a les 7 de la tarda una taula rodona. Càstor Pérez, una veu i una guitarra, esclaves de l'habanera. És amb motiu del 10è aniversari de la seva mort. Anirà a càrrec de Fèlix Pérez, Xavi Junama, Lluís Bofill i el moderador Francesc Sánchez Carcassés. L'activitat és gratuïta, però cal una inscripció prèvia obligatòria al telèfon 972-304-809 o a l'adreça electrònica biblioteca@palafrugell.cat. Recordeu, és el divendres 16 a les 7 de la tarda a l'Auditori del Museu del Suro de Palafrugell. Passo a comentar la relació de cantades del 9 al 30 d'octubre. Tots els detalls, com poder fer reserva i noves confirmacions o anul·lacions, les podeu consultar a la web de Sons a Cau d'Orella, web d'Associacions Amics de les Habaneres, al meu Facebook i als meus blogs actualitzats diàriament. Primer bloc, Barcelona i província. Divendres 9 del 10. A 9:15 del vespre, Portbó a Barcelona. Dissabte 10 del 10. A les 6 de la tarda, amb la Maribel Rodríguez, Pau Mercier i Lluís Carrasco, Son de l'Havana, Ingrid Llorenç, homenatge a Vicenç Fernández al Parc Pont de la Cadena del barri del Canal de Molins de Rei. Diumenge 11 del 10, a les 5 de la tarda, Barcarola, a Sant Vicenç de Castellet, Barca de Mitjana, Arenys de Munt. Dilluns 12 del 10, a les 9 del vespre, Les Anxovetes a Sant Feliu de Llobregat. Diumenge 18 del 10, a les 11 del matí, Les Anxovetes, l'espectacle de veneres infantil on dina a Manresa. Divendres 30 del 10, a les 7 de la tarda, Les Anxovetes a Vacarisses. També sabeu que al Facebook teniu 24 hores al dia de cant de taverna a Ràdio Habanera. I els programes de ràdio de veneres són Ràdio Estel, a Barcelona, tots els dissabtes de 9 a 10, Habaneres a peu de muralla, una reposició de programes Ràdio Montblanc realitzat per Pere Domènech, Gerard Moreno i Jordi Margalef. Són components del grup Habana Vieja. L'últim dissabte del mes, Sons de la Terra amb Gerard Carrión. Amb els grups i habaneres actuals hi podeu fer peticions deixant missatge al 93-409-2777. La Xefla, Lluís Armengol i Irene López. Diumenges, de 1 a 2, Ràdio Mataró. Dilluns, a les 6 del matí, Ràdio Mataró. Diumenges, de 10 a 11, Ràdio Palafrugell. Dimarts, a les 2 de la matinada, Ràdio Palafrugell. Dijous, a les 9, Ràdio Palafrugell. Sons a Cau d'Orella, amb Joan Brugués, de Ràdio Escala. Dissabtes, de 10 a 11. Diumenges, de 11 a 12. Esteu escoltant l'agenda de cantades de veneres amb Maria José Voltor.
el segon bloc, Girona, Lleida, Tarragona i província. Dissabte, 10 del 10, a les 6 de la tarda, sopa de peix a l'Associació de Jubilats de la Torre de l'Espanyol. Dilluns, 12 a les 7 de la tarda, Balandra a Vilaplana. Divendres, 16, a les 7 de la tarda, l'Empordaneta Palafrugell. Diumenge, 25, Neus Mar a benefici de Creu Roja de Palamós. La Vella Lola a Sant Ramon de la Segarra. Dilluns, 26 del 10, a les 7 de la tarda, les Anxovetes a Banyoles. El divendres 16, l'Empordanet participarà amb la seva música a la taula rodona que fa la Fundació Ernest Morató. A Barcelona Ciutat, l'any 2020, tan sols 11 cantades, gràcies a les associacions que les han organitzat. Esperem que es puguin celebrar encara la Festa Major de la Sagrera i Sant Andreu. Fins la propera i que gaudim de molt bona salut. Gràcies, Maria José, per la informació de l'agenda, per posar-nos al dia, i també ens sumem aquests agraïments que es fas a aquests ajuntaments, comissions de festes i d'altres que encara continuen organitzant, malgrat totes les circumstàncies, cantades d'havaneres. Ja sabem que mica en mica això irà ja afluixant perquè ja la temporada està arribant a la seva fi, però encara escoltem, com ens ha explicat la Maria José, que hi han cantades. Bé, i amb l'agenda acabem. Començàvem amb Sons de Cançons, amb l'Irene López, que ens presentava Tecla, interpretada per algú Gavina, el Bada Grups amb el duet amb la cançó El Seductor, en Gerard Carrión ens ha parlat d'en Càstor Pérez i hem escoltat per l'Empordanet, que no ho he dit abans, un fragment de l'havanera Vestida de nit, i per acabar amb l'agenda amb la Maria José Bultó. Gràcies per la companyia, gràcies per l'atenció i tornem la setmana que ve. Es cuidin i que siguin molt feliços. Adéu-siau.